hi havia un pla d'habitatge 2004-2010 que jo crec que ha estat un autèntic fracàs. És una cosa lamentable. No s'han complert els objectius fixats i en lloc de millorar la situació de l'habitatge a la ciutat de Barcelona aquests sis últims anys, el que ens trobem és que la situació de l'habitatge ha empitjorat d'una manera molt important. Inclús la síndica de Greuges ho va posar realment de manifest en el seu informe del 2008, dient que el pla de l'habitatge a Barcelona no ha estat suficient fins ara per solucionar el problema d'accés a l'habitatge a la ciutat de Barcelona. La veritat és que quan veiem el quadre aquest, veureu que els objectius que s'havia marcat en aquest pla de l'habitatge de Barcelona 2004-2010 per part de l'Ajuntament és que es farien de 19.000 a 25.000 vivendes. No? La mitja són 22.000. No? Quin ha estat el resultat? El resultat és que construïts a 31/12/2007 hi havien 7.985 vivendes. No? I en construcció, que s'acabaran teòricament en el 2010, n'hi ha 6.000. No? Per tant, el total entre el 2004 i el 2010 seria de que s'haurien construït 13.985. Això fent l'esforç de bona voluntat de creure de que aquestes que estan en construcció fins al 2010 estaran construïdes de debò. No? Per tant, 13.985, que vol dir que del pla de l'habitatge quedaran per fer 8.015 vivendes. No? Per tant, escolteu, crec que és una xifra realment molt dura, molt dura, un error gravíssim de càlcul, no? Perquè no és un error que hi hagin 8.015 vivendes que s'estan fent, no, no, és que no estan ni planejades, ni en funcionament, ni en procés de construcció. Ara el que fa l'Ajuntament de Barcelona és fer un nou pla, no? Un nou pla d'habitatge 2008-2016. És un pla d'habitatge que veureu que no dona resposta a les necessitats dels barcelonins. Aquest pla de l'habitatge diu que es necessitaran 23.360 llars per famílies que es volen establir a la nostra ciutat i que no ho podran fer perquè no trobaran un habitatge en el seu abast. No? El pla d'habitatge de Barcelona, de totes maneres, de 2004-2016, diu, escolta'm, nosaltres farem, ja veureu que després això no és exactament veritat, diu, escolta, nosaltres farem 24.000 pisos. Però en realitat, aquests 24.000 pisos que diu que farem, el primer que ha de passar és que ja no se n'havien fet 8.015 entre el 2004 i 2010 i, per tant, d'aquests 24.000 ja n'hi ha 8.015 que són pendents de l'últim pla. No? Per tant, d'aquests 24.000 pisos que diu que farem, la realitat d'això és que nous, és a dir, aquest nou pla el que proposarà és fer-ne 15.985. I, a més, nosaltres avui podem dir d'una manera clara que d'aquests 15.000 nous habitatges que no estaven programats del 2004 al 2010, no n'hi haurà cap de construït el 2016. Això a vosaltres potser us sorprendrà, però això és exactament així. Dels 24.000 pisos compromesos en el pla d'habitatge 2008-2016, un 50% d'aquests, en el millor dels casos, el que estaran és dibuixat sobre un plànol, però no s'haurà col·locat ni un totxo d'aquest 50%. Això com es veu? Pues això es veu de les xifres que dona aquest pla de l'habitatge 2008-2016. Diuen habitatges que estaran acabats en el 2016, 6.000. Habitatges en construcció en el 2016 n'hi haurà 6.000 més, planejament aprovat amb sòl i operador 6.000, gestió de planejament 6.000.
Aquest és el total de 24.000 pisos que ells calculen, no? Els 6.000 habitatges aquests que diu que estaran acabats el 2016 no cobreixen, no serveixen ni per donar resposta en els 8.000 que han quedat per construir entre el 2004 i el 2010. No? Per tant, home, jo crec que sincerament, estem davant d'una situació lamentable, trista. No? Nosaltres denunciem aquesta situació. Hem perdut un munt d'anys. No? Creiem que l'Ajuntament amb aquest tema de l'habitatge no s'involucra. Es creu que aquest és un tema d'operadors privats i no fa, jo crec, el que ha de fer un ajuntament, que és ser un autèntic promotor d'habitatge en la ciutat de Barcelona, que no vol dir que construeixi ell. Jo soc partidari de que l'Ajuntament no construeixi, però vostès saben que hem repetit infinites vegades l'Ajuntament, la seva obligació és comprar sòl, l'Ajuntament, la seva obligació és sobre aquest sòl pues, que es construeixi habitatge, propietat de l'Ajuntament, en lloguer o en concessió, a fi efecte de que es puguin construir, donant-ho a explotar per a altres pues, operadors. No? Nosaltres, per tant, avui, sobretot, el que fem és aquesta denúncia d'aquesta situació, que jo crec que és vergonyant, d'aquest paper que ha fet aquest Ajuntament del 2004 al 2010 i de marcar-se uns objectius que jo crec que són lamentables per 2008-2016, perquè són uns objectius que no ens porten a solucionar el tema de l'habitatge a la ciutat de Barcelona i, per tant, creiem que és una situació que ens entristeix en un moment de dificultats a la construcció, de crisi important en el sector de la construcció. No veiem a l'Ajuntament amb una voluntat clara de fer un pas endavant i de dir, escolta'm, aquí està l'administració pública donant la cara i posant iniciatives per tirar les coses endavant. Nosaltres aquí fem un conjunt de propostes que per aquest camí van també les al·legacions que nosaltres fem. L'objectiu del Pla d'Habitatge 2008-2016 ha de ser que Barcelona disposi a mig termini d'un parc d'habitatge públic, de lloguer i d'ús de fruit que garanteixi el dret dels barcelonins i les barcelonines a tenir un accés a un habitatge digne. No ens cansem de dir la necessitat d'aquest parc públic que ha de tenir l'Ajuntament de Barcelona, que pot ser públic propietat de l'Ajuntament perquè ho doni a lloguer o públic de l'Ajuntament que doni la construcció i que faci una via de concessió, que ens sembla que és una altra bona línia de concessió a 70 anys, de manera que tu no perds la propietat del sòl i en canvi tu permets que la gent pues, pugui disfrutar d'aquest habitatge. Nosaltres creiem que l'Ajuntament de Barcelona durant tots aquests anys, i ho hem estat denunciant, ha jugat amb un model de crear ciutat i desenvolupar la ciutat a través de les plusvàlues. Jo crec que això ha estat un gran disbarat. S'ha demostrat que és un gran disbarat i gran part de la crisi de la construcció ve per aquests plantejaments d'ajudar en aquestes plusvàlues que creiem que mai havia d'haver jugat l'Ajuntament. I nosaltres el que proposem és un model basat en la sostenibilitat social de les operacions urbanístiques. No? I per tant aquí nosaltres plantegem algunes coses que ens han sentit dir diferents vegades, però que nosaltres insistim en reconvertir habitatge lliure en habitatge destinat a famílies de rendes mitges i famílies nombroses en projectes urbanístics de plusvàlues aturats per la crisi. Aquesta és una de les finalitats i dels plantejaments que nosaltres, i vostès m'ho han sentit dir, que jo dic per la Sagrera. Per la Sagrera, els terrenys de l'Ajuntament no s'han de posar a disposició d'un consorci perquè es faci vivenda lliure. Nosaltres creiem que els terrenys de l'Ajuntament han de quedar a propietat de l'Ajuntament de Barcelona i sobre aquests terrenys després es poden buscar fórmules diferents de construcció per part de l'Ajuntament,
per tant, amb una repercussió baixa del preu del terreny, i posar-los doncs, a lloguer, siguent de propietat de l'Ajuntament o donant-ho a concessió perquè construeixin i puguin fer pisos, però siguent després a la llarga propietat de l'Ajuntament. Creiem que no podem continuar amb aquesta situació d'aquestes xifres. Creiem que s'ha d'accelerar la construcció de nous habitatges socials i amb això l'Ajuntament de Barcelona hi té i ha de donar un impuls especial. No ens podem quedar contents amb les xifres que jo els hi donava, no pot ser. No pot ser que nosaltres diguem, escolta, està molt bé de que en tinguem 6.000 construïts a l'acabar el 2016. Jo crec que és una vergonya. Jo crec que és un fet lamentable, jo crec que ens omplim la boca de que farem moltes coses i després no les fem, i jo crec que això és absolutament lamentable. I després nosaltres creiem que hem de fer una altra aportació, que nosaltres no hem parat de repetir, que en una situació de crisi financera l'Ajuntament de Barcelona ha d'assumir un nou rol de valedor. El programa, nosaltres creiem l'Ajuntament avala, perquè en molts casos doncs, ens trobem que gent que inclús li ha tocat l'habitatge protegit i teòricament aquesta persona té habitatge, després aquesta persona no es pot quedar aquest habitatge perquè els bancs doncs, no li donen el crèdit per poder donar resposta a tenir la propietat d'aquesta llar, d'aquest pis. No? Per tant, nosaltres creiem que en casos així l'Ajuntament ha de ser capaç d'actuar com a valedor. I després nosaltres creiem que és important d'introducció de nous programes adreçats a posar al mercat habitatges inadequats per als ciutadans que ara hi viuen, per exemple, una persona que sigui gran, que viu en un quart pis sense ascensor, doncs nosaltres creiem que a aquesta persona se li ha de donar un pis amb una planta baixa i, en canvi, aquest pis que està en un quart pis sense ascensor, aquest es pot reconvertir i es pot reciclar de manera que sigui un pis que després serveixi un cop arreglat per gent jove. No? Per tant, nosaltres creiem que habitatges inadequats pels ciutadans que ara hi viuen es poden convertir amb un programa que sigui recicla el teu pis per donar servei, donar resposta a necessitats de gent jove. I després nosaltres plantegem un tema, que és un tema que m'hauran sentit dir moltes vegades. Nosaltres creiem que un dels objectius, i que ara a més ho tindríem relativament fàcil, perquè amb la ministra aquesta que es vol ficar pues, a tots llocs i que vol estar pues, al castell de Montjuïc, pues, això que jo en dic a l'Exin Castillos, que és la caserna del Bruc, no? Pues, home, jo crec que la caserna del Bruc pues, hauríem de buscar una solució perquè una part d'aquesta caserna del Bruc es pugui convertir en vila universitària, amb apartaments per gent jove, per professors, per donar resposta a les necessitats, a part d'altres temes que pot servir, perquè pot servir pues, com també un lloc perquè hi hagin empreses lligades a la universitat, és a dir, es pot buscar molts altres usos lligats a la universitat, però aquest de l'habitatge pues, també seria molt, molt important. Per tant, en resum, nosaltres fem una valoració molt, molt, molt crítica del pla d'habitatge d'aquest Ajuntament. Hem fet un munt d'esmenes, veurem com anirà aquest tema, no? Però nosaltres som crítics perquè creiem que és poc ambiciós i perquè jo crec que sembla un pla que haguéssim fet abans de la crisi. És a dir, aquest pla sembla un pla fet abans de la crisi, no? I nosaltres ens adonem que el del 2004-2010 no ha funcionat, no s'han complert els objectius, continua en una situació molt greu. Segona, el del 2008-2016 creiem que és molt poc ambiciós, molt poc ambiciós, i continua doncs, no tenint en compte que les coses s'han canviat, que estem en una crisi de la construcció, i que la manera de donar-hi resposta és que l'Ajuntament lideri, es posi davant i sigui capaç d'entendre quin paper ha de fer un Ajuntament davant d'una situació de vivenda com la de la ciutat de Barcelona i davant d'una situació de crisi que fa
que els constructors i entitats que abans veien les coses d'una manera diferent i tots estaven pendents de fer aquest joc de plusvàlues i aquesta situació, ara no és així. Ara no és així. Ara no és així i crec que tindríem com a Ajuntament una ocasió única de liderar, de donar la cara i de fer autènticament un pla d'habitatge que donés resposta a la necessitat de la gent d'aquesta ciutat.